revisionar una recepta clàssica és un exercici molt xulo, perquè poquet a poquet podem anar fent petits canvis i al final aconseguir una recepta millor. Això és el que fem avui. Doncs sí, fem un escabetx i ja sabeu que al cuiner som fans dels escabetxos. N'han fet molts i molts. Però el que fem avui té un puntet diferent. Agafarem dos pastanagues, comencem amb les verduretes i les tallarem a juliana. Així, tot a bastonets. I anem reservant. Faré el mateix amb dos cebes i també posarem una poma, una maçana, com li diria jo, una maçana Granny Smith. Anem a tallar això, Juliana. Ja tenim aquí la maçana i les nostres verduretes i això ho reservem un momentet. Ara tinc aquí una cassola, li poso un bon raig d'oli d'oliva. Hem d'aconseguir que cobreixi a la base de la cassola, eh? Posarem una fulleta de llorer que vagi desprenent tot l'aroma i mentre se va escalfant l'oli aprofito per laminar dos allets, dos grans d'all que ja els tinc peladets. Agafem els allets i cap a dins. I ara el que volem és que l'all balli una miqueta. Ja farem 6 boletes de pebre negre. I les incorporem. Aneu en compte que no es cremin els alls, eh? Sempre foc baix i paciència. Posarem una branqueta de timó i una branqueta de romer. I deixarem que tot això se vagi aromatitzant. I ara és el moment d'afegir una de les parts més importants de l'escabetx, que és el que realment ens fa la conservació, que seria el vinagre. En aquest cas posarem vinagre i posarem vi ranci. Posarem un raig de vinagre vell i un raig de vi ranci. I deixarem que s'integri. Això ja comença a fer oloreta, eh? Li posarem una cullerada de sucre panela. Poden millorar la recepta, eh? I ara li afegirem una miqueteta més d'oli. Fins que mos quedi la quantitat de mig dit d'oli a la cassola. I
ara, com que anem a fer un escabeig de peix, li anem a posar fumet de peix. Agafem un bol, agafem el fumet, i li posem midó de blat de moro. Això ens ajudarà a que la salsa sigui més espesseta i tingui una mica de textura, aquest escabeig, no? Que a vegades els escabeixos se poden fer de moltes maneres, eh? Hi ha gent que enfarina una mica el peix abans i el fregeix una mica, o fa coses perquè l'escabeig li quedi una miqueta més espesset. En aquest cas ho podem fer així directament i el peix lo tocarem lo mínim, ja ho veurem. Este fumet en concret l'he fet amb bacallà. Lo poso, el bacallà, les espines del bacallà, la pell del bacallà, amb aigua fins a cobrir, i això ho deixem 20 minutets. Un cop han estat aquests 20 minutets de cocció, retirem del foc i ho deixem una hora reposant. Després ho colem i ho reduïm. I ens queda un fumet de bacallà reduït, que ens donarà un puntet espectacular. L'afegim. I ho integrem. Ara el que necessitem és que això lligui, eh? Vinga, això ja ho tenim lligadet. Mireu. I ara és el moment d'incorporar les verduretes. Sí que ens queda una textura una mica densa encara, però li falta l'aigua de totes aquestes verdures, que aniran perdent una miqueta d'aigua. I aquí li falta una miqueta de mostassa, mostassa l'antiga, que la tenim aquí. Li posarem una culleradeta. I ho integrem tot. I ara això ho deixem a foc baix i que vagi suant. I aquí tinc el peix, que és el protagonista d'avui, en realitat. I és bonyítol. Com que li donarem molt poqueta cocció, l'he hagut de congelar i descongelar. Això és llom de bonyítol. I tot i que és un peix blau, i sabeu que els peixos blaus són peixos amb bastant de greix, tenen omega 3 i tenen greixos saludables, aquesta part, el llom, és prou magre. Llavors, si la deixem un pelet crua, sempre és més tendre. I el que farem serà tallar-la a daus, daus grossets, no molt petits, eh? Mira, mireu, una cosa així, ens va genial. I li donarem molt poqueta cocció perquè quedi per fora impregnat de l'escabeig, però per dins que quedi tendre, no? Per a aquest peix encara sigui més tendret i millori molt més, li farem un bany de sal. Que no s'espanti això dels banys de sal, que és una passada per als peixos i també per a les carns. Agafem el peix i el posem dins d'aigua amb sal. Lo tindrem 10 minutets. En aquest cas tenim 1,5 litres d'aigua i 75 grams de sal. Això és una quantitat de sal similar a l'aigua de la mar. Llavors, el peix agafarà la sal que necessita en aquests 10 minuts i el posarem allà dins. Per això a l'escabeig no hi posarem sal i el peix ja estirà el seu punt perfecte de sal en tot el tros. No li quedarà només per la part de fora, també entrarà cap a dins i això és genial. Ja han passat aquests 10 minutets.
Penseu que són 10 minutets perquè han tallat el peix petitet. Si fos una peça grossa, l'haurien de tindre més temps. Sempre els banys de sal són molt xulos, però hem de tindre en compte diverses coses. El tamany de la peça que posem dins, la quantitat de sal que hi posem i, sobretot, que la sal estigui molt ben dissolta. Esteu un ratet amb una cullera o amb una vareta que la sal s'integri bé, perquè si no posareu X grams de sal i si no està ben dissolta no és real, no és aquella, no, l'aigua no està tan salada perquè la sal queda sota. Llavors, en unes varetes o si voleu en un braç elèctric, que aneu més ràpid, ho integreu molt bé. Ara el que hem de fer és eixugar el peix. Apretéssiu molt, que la cara és tendra i més després de sortir del bany de sal encara és més tendreta. Això dels banys de sal és curiós perquè posem la carn dins de la sal i és com una cosa que sembla, a mi la primera vegada que m'ho van explicar vaig quedar una mica sobtada perquè vaig pensar, clar, si poso la carn o poso un peix dins de l'aigua, ve de gust, se quedarà allò... I realment això no passa per la sal, perquè la sal no permet que tot el sabor que hi ha dins de la peça de carn se'n vagi. Se troba una barrera, llavors se queda dins. I el que fa la sal és entrar encara més i li potencia tot este gust. I li dona humitat, perquè aquesta sal entra en forma d'aigua. És molt xulo, és molt xulo, a mi m'encanta. Tenim, fixeu-se, les verduretes. Les havíem deixat aquí suant. Buah, això fa una oloreta ja. I a més fixeu-se la textura que té. I el posem dins. Incorporem. En suavitat perquè no es trenqui a la carn. Ho deixem a foc mig, un minutet tapat. I després d'este minutet apaguem el foc i el deixem un minutet més i ja el tindrem. Prepara una miqueta de cibulet per a l'emplatat. El bonyito ja el podem retirar del foc. Penseu que aquest escabetx que hem fet ha sigut una revisió d'un escabetx clàssic. Això què vol dir? Que aquest escabetx té l'essència de l'escabetx perquè està fet en un escabetx, però no té tanta quantitat de vinagre com per a conservar el peix. A més, el peix s'ha quedat bastant cruet. Llavors, volem que sigui, que mos recordi en un escabetx, però no està fet per a ser conservat molt de temps. Llavors, podem menjar avui, podem menjar demà, passat demà, però no el deixéssim molts de dies. Llavors, ara ja ha passat este minutet. Oh, quina oloreta que fa. I ja podem servir-lo. Això és super aromàtic perquè li hem anat posant tantes petites coses, detallets, i això ara és... Uah, li posem el cibulet. Li posarem un puntet de llima. I ara sí, hem de tastar. Vull veure la textura del peix. Mireu, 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 mireu. Està super tendre, eh? Veu que encara està una miqueta rosadet. No queda cru, però ens queda molt, molt, molt tendre, molt tendre. Si el volguéssiu encara més cruet, podeu deixar-lo
només un minutet i retirar del foc. Si el voleu una miqueta més cuit, deixeu 2-3 minutets. Si s'agrada molt cuit, podeu deixar-lo fins a 5 minuts, però més no li cal, eh? Anem a tastar-ho. Oh! Meleta de romer.